Bon dia, 6 del matí. Estic anant cap a l'estació d'autobusos perquè avui toca agafar un autobús cap al Calafate i continuar l'aventura per allà. Així que anem a començar aquest dia, que ara que tinc una son, he dormit com 5 hores. I ahir em vaig dormir 5 també. L'autobús anava ple i tinc el seient del cantó lliure. Ara a descansar. Ja estem a la frontera entre Argentina i Xile. Tena passada, torno a l'autobús i ens anem ja per Argentina. Fronteres d'Argentina. Ja està, frontera creuada, tornem al bus. Les agulletes d'ahir. Ja estem al Calafate. Ara vaig a buscar on està el hostel per deixar les motxilles. Aquí darrere tinc el cartell del Calafate i això d'aquí és el lago Argentino. Crec que ara ja torno perquè amb el vent que fa un fred, tinc la cara congelada. Bon dia des del Calafate. La missió d'avui és arribar al Perito Moreno, que és un glaciar molt famós d'aquí. Així que ara estic anant per l'avinguda principal, intentaré fer autostop fins allà i a veure si hi ha sort. Així que anem a començar el dia, fa bastant fred, no sé si es veu. Surt fum de la boca. I a veure si ho aconsegueixo ràpid. De moment el dia pinta prou clar, no? Muchísimas gracias. No, porque depende a qué hora va. Hasta el frente. Pero pasó un accidente. Doncs ja estic al glaciar. Al final m'han recollit uns treballadors i m'han portat fins aquí. I res, ara anirem a visitar. Hi ha unes passarel·les, crec que haig d'agafar un autobús per aquí, anar fins les passarel·les i a visitar el glaciar. Ja s'ha vist una mica des de l'anada del cotxe. I ara he baixat de l'autobús, així que anirem a caminar i us aniré ensenyant els diferents punts de vista. Jo ja veig per allà, uau, es veu heavy. És impressionant, es va sentint com peta tot el gel i de tant en tant van haver-hi alguns derrumbes. Intentaré gravar-vos en alguna, a veure si el pillo. És molt xulo, molt xulo. I és enorme. Ara estic caminant per les passarel·les inferiors, són els miradors inferiors d'aquí. I està guai, es van veient derrumbes i tot. No paro de fer fotos. Doncs les parets del glaciar fan uns 40 i 70 metres i després tot el glaciar d'ample és 4,4 quilòmetres.
ruta blava ja és la que torna al pàrquing i jo ja em despedeixo del Perito Moreno aquí. La veritat que el vent aquest que ho fa és gelat, o sigui... se m'està caient el moquillo ja i tot. Fa molt fred, o sigui... El sol s'està bé, però quan bufa el vent està molt fred. Així que res, despedim fins la pròxima. I ara per despedir un catxo iceberg aquí. Ara he sortit del parc i he arribat al pàrquing i ara aniré a fer autostop per tornar cap al Calafate, que ja comença a haver-hi gana i entre l'autostop i el viatge seran unes 2 hores o així. Vaig cap al punt de la carretera i a veure si no tarden molt en recollir-me. Doncs al final m'han recollit unes noies franceses de seguida, no ho he gravat, i he tornat cap al poble, hem fet una parada al Lago Argentino i després ja he tornat i he anat directe a dinar perquè tenia una gana. M'he cuinat aquest bocata d'hamburguesa perquè ahir vaig estar editant el blog amb el Juan i vaig veure el bocata que li vaig fer i m'ha agafat enveja, així que me l'he cuinat avui per dinar. I res, ara ja he acabat de carregar una mica el mòbil i estic sortint cap a l'estació d'autobusos per comprar els bitllets dels pròxims dies. A veure si tinc sort i aconsegueixo bitllets pels autobusos que vull. Few inches later. Doncs ja està, bitllets comprats. Al final no hi havia el de la nit, així que l'he comprat durant el dia i haurem de viatjar 12 hores durant el dia, però bueno, és el que hi ha, era l'únic que hi havia. I al final m'han acceptat efectiu i m'han fet un 10% per pagar en efectiu, així que... succés. Ja tinc els bitllets dels pròxims 2 dies, així que ara me'n torno cap al hostel.